Llagostera ha acollit aquest dimecres 15 de febrer una jornada político-tècnica per concretar actuacions en matèria d'estalvi i eficiència energètica de forma conjunta entre 9 municipis. Després de que a finals de l'any passat es duguessin a terme diverses reunions entre els representants polítics de les 9 poblacions, ara han començat a plantejar propostes concretes. Durant la jornada es van reunir els representants polítics i tècnics dels municipis de Calonge, Castell-Platja d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Santa Cristina d'Aro, Tossa de Mar, Vidreres, Cassà de la Selva, Caldes de Malavella i Llagostera. La jornada també va rebre el suport de la plataforma ajuntamentsimpulsa.cat, la primera plataforma 2.0 que connecta fabricants amb l'administració local. La trobada va tractar sobre la millora de l'eficiència energètica dels ajuntaments i va comptar amb la participació de diverses empreses, de l'Ajuntament de Martorelles, com a primer ajuntament de Catalunya en contractar una empresa de servei energètic i de l'Institut Català d'Energia. Durant la trobada, diferents experts van tractar temes sobre el control del consum elèctric i els nous sistemes de gestió energètica, així com també es va parlar dels sistemes de telegestió, com a mitjà d'estalvi energètic per la gestió eficient de l'enllumenat o dels procediments de validació de la facturació energètica per tal d'optimitzar en la contractació de subministres. Altres temes que es van tractar durant la reunió van ser els estalvis que comporten els vehicles elèctrics i els vehicles transformats a gas, partint d'un model existent. Aquesta jornada ha permès tant als polítics com als tècnics conèixer de primera mà experiències i propostes pràctiques que poden implementar-se de manera conjunta entre els 9 municipis amb la voluntat d'optimitzar i maximitzar els recursos disponibles que contribueixin a l'estalvi de la despesa pública en matèria energètica.